Sempre que fas turisme intento veure algun lloc dels orígens de la ciutat, que potser no són els primers orígens, però d'alguna descoberta anterior, i et fa pensar en tota una evolució de la vida i a on estem i també cap a on anem, i sempre m'ha encuriosit això. Fa res estava parlant amb un amic, conegut també, amic de Sant Boi, que em deia que sobretot és la il·lusió de fer alguna cosa. Jo crec que aquí si només penses en un objectiu concret, digue-li ego, digue-li diners, digue-li perdràs la il·lusió o no l'arribaràs a tenir. Llavors, per mi, ser empresari significa tindre una il·lusió i treballar per ella i intentar aconseguir-la. Haig de dir que ho vaig tindre fàcil, L'any 65, al gener, els meus pares van muntar la primera empresa dedicada a reparació de vehicles i venda. I jo vaig tindre la sort que em va il·lusionar seguir el projecte aquest. I doncs això, des de l'estiu jo sempre estava allà ajudant o molestant als estius mentre estudiava, i vaig acabar els estudis i vaig tindre la sort de poder-me incorporar en una cosa que m'apassiona i m'il·lusiona. Jo crec que la gent propera que m'ha envoltat, evidentment els meus pares, la família, inclús amb la gent amb qui treballo. Crec que per no nombrar ningú en concret, però crec que tota la gent propera m'ha ajudat molt. Ha hagut algun moment on veies que la situació era molt complicada i que tenies massa responsabilitat de gent al teu càrrec i veies que o canviava la situació o tindria un bon resultat, i aquest ha sigut algun moment que hem patit. No soc fan dels minuts de glòria, no. M'agrada anar treballant, anar fent. Els meus amics em diuen, els que anem a córrer, em diuen dièsel perquè jo no faig cap sprint ni baixo el temps de res, però jo acabo les curses. I jo penso que sóc així, anar treballant, cada dia motivant-me i anar fent. Com et deia, l'empresa es va crear als inicis fa 56 anys, vull dir que Déu-n'hi-do, i hem anat intentant adaptar-nos a les noves tendències en el món d'automoció, i ara és el moment on més ràpidament estem evolucionant i ara ens estem dedicant sobretot a donar serveis de mobilitat a tothom. Llavors, això, venem cotxes, lloguem, fem sistemes de renting a particular, donem tots els serveis a l'entorn dels vehicles. El grup d'automoció incorpora 8 marques, del grup Fiat, Alfa Romeo, Jeep, Abarth, Peugeot, Opel, Mazda i Hyundai. També hem creat una marca, nostra, que és Autovivo, que sota aquesta marca intentem tindre una oferta de vehicles entre 0 i 5 anys, per donar una opció també vàlida al client que necessita un vehicle. Crec que a Sant Boi som tots, ho hem fet entre tots i ens ho hem donat entre tots, no sé. Jo crec que jo soc molt orgullós de Sant Boi i crec que Sant Boi ho ha d'estar a tots els que estem vivint aquí, no ho sé. Crec que és una cosa mútua, ni ens hem donat ni ens hem tret, no ho sé.
Està canviant tot molt ràpid, L'altre dia escoltàvem que ara ja dinem més d'hora, soparem més d'hora, estem canviant els horaris i això ho ha fet una cosa que no pensàvem mai que es podria fer. Jo crec que està canviant el pensament i les prioritats de la gent i això ho condicionarà tot, l'economia, tot, perquè l'economia va entorn a el que la gent demanda i la gent estarà canviant els hàbits. Què ens depararà el futur? Doncs, home, jo crec que molts canvis, molts canvis. Crec que Catalunya tradicionalment és una zona molt associativa. Sempre els gremis de tot tipus sempre han existit històricament, ja que estem en un lloc històric. Doncs a Catalunya han tingut sempre molta força. Penso que qualsevol col·lectiu ha d'intentar unir forces per millorar. I la unió de tots ens pot fer millors. Pot ser un altaveu de necessitats o d'avantatges, perquè si unifiquem les nostres forces doncs podrem obtindre uns beneficis que revertiran també a la ciutat. Vull dir, aquest és el tema. Hi ha un pont de comunicació amb els organismes públics que és molt important, que cada vegada ho és més perquè no es pot separar ara mateix l'empresa privada del sector públic, van molt de la mà i crec que és imprescindible formar part d'aquest col·lectiu.